Posem-nos en situació. Imaginem un grup d'estudiants que decideixen passar un dia a la neu. Arriben a pistes i comencen fent una llarga cua per agafar el forfet. Encara els queda una altra llarga cua pel material i encara una altra per poder demanar les classes. Però hi ha d'haver alguna manera de fer-ho, no? De moment, la resposta és no. I per això neix Esquiveta. Esquiveta és la plataforma online on podràs reservar forfet, material i classes d'esquí, pel dia, hora i estació que tu escollis. Tot el que necessites per la teva jornada d'esquí, sense cues i sense esperes, i en un mateix punt. Les estacions d'esquí segueixen anclades en el segle passat. Volem protagonitzar la revolució tecnològica del sector. Un sector que mou només a Catalunya més de 2 milions de forfets l'any. A un preu mitjà de 40 euros al forfet, les xifres comencen a fer goig. Imagineu si a més queixem cap a la resta d'Europa. L'evolució del món de l'esquí cap al segle XXI està molt a prop de la mà d'Esquiveta. Recordeu, Esquiveta, arribes, reculls, esquies.